Mentre la manifestació convocada pels sindicats del Vallès Occidental seguia el seu recorregut, a 7:45 ha començat al Mercat Central de Sabadell la protesta organitzada per la plataforma Sabadell Lluitant. Quins grups esteu aquí i quin recorregut fareu en aquesta manifestació i la vostra protesta, clar? Quins grups som? Aquí és la plataforma Sabadell Lluitant, que plega ben bé una quinzena d'entitats, però el que passa és que avui probablement hi haurà més gent que també s'hagi sumat a la mobilització i res, nosaltres anirem fins a la seu de Convergència, farem la lectura d'un manifest arran de les detencions que van haver-hi ahir, totalment són justificades i que obeeixen a la política repressiva de Convergència i Unió, i bàsicament és això. Aquí havia programat un acte de CiU que l'han suspès per amenaces, segons diuen, de grups feixistes. Com recolliu aquesta suspensió d'aquest acte? L'acte s'havia de fer davant de la seu i no opinem res al respecte, vull dir que no sabem per què ho han suspès. Si són grups feixistes i antidemocràtics segur que no som nosaltres, vull dir que nosaltres sempre ens hem definit demòcrates i antifeixistes, vull dir que si les acusacions van per nosaltres doncs hi sentim per representats i en qualsevol cas no entrem en el per què ho han suspès o ho han deixat de suspendre. Dic que en tot cas nosaltres no hem amenaçat a ningú ni molt menys. Els manifestants han modificat el seu recorregut pel centre de la ciutat, ja que diverses brigades de Mossos d'Esquadra han tallat els carrers al voltant de la seu de Convergència i Unió. El grup ha començat la marxa amb diversos crits en contra de CiU i de les detencions que es van produir ahir dimecres. Vaguistes encausats! Absolució! Vaguistes encausats! Absolució! Vaguistes encausats! Finalment, els manifestants han arribat al carrer Sant Quirze, on han parat davant els antiavalots. Allà han llegit el manifest i han donat per acabada la manifestació. Aquests fets responen a l'onada repressiva que s'està duent a terme al llarg de tot el país contra els moviments socials i anticapitalistes. Això, però, no ens farà enrere en les nostres mobilitzacions i no farà que abandonem la lluita. A Sabadell, CiU, Convergència i Unió està al davant d'aquesta onada repressiva. Ha pressionat els botiguers del mercat del centre perquè presentessin denúncies i detinguessin els nostres companys i companyes. Per altra banda, no entenem tampoc les actituds d'aquests botiguers que ara que s'hauran d'enfrontar a la llei de reorganització dels horaris d'obertura, a veure si ens vindran a buscar o no. S'han equivocat de bàndol i s'han posat contra nosaltres, els treballadors i treballadores. Assenyalem els culpables, que són Convergència i Unió, el PP i les seves retallades, en contra dels drets dels treballadors i treballadores i de les classes populars. No tenim por, la lluita és l'únic camí. Moltes gràcies.